I ho són l'Oriol Boira i de Ponent tenim el Kevin Serrada de Beautiful Games, el Xavier Carrillo de Digital Legends, el Jordi Martín d'Ubisoft i el Richie Carretero de Social Point. Endavant. Bé, veig moltes cares conegudes de gent que m'aprecio molt i que admiro molt. També tinc la sort d'estar rodejat de tres persones, perquè el Richie no l'hem vist, no sé si és que ha tingut algun problema per arribar, però no hem pogut parlar amb ell, no l'hem vist fins ara. A veure si tenim la sort de que pugui arribar ni que sigui tard incorporar-se a la tertúlia d'aquí una estona. Bé, tinc moltíssima sort i crec que tots tenim moltíssima sort d'estar en aquesta taula rodona. Una mica pels perfils que ens acompanyen. Els perfils que hem aconseguit tenir són exactament els que vam proposar. És a dir, nosaltres vam demanar uns perfils concrets, vam posar uns noms i ens vam donar compte de dues coses. Una, que cap d'aquests noms era de fora de Catalunya. És a dir, tots eren gent que estan treballant aquí. I l'altra, que ostres, que els productes que havíem fet i experiències que havíem viscut són exactament les que necessitàvem. Estic rodejat de tres persones que representen tres empreses, que són creadors, que són creatius, que fan cultura a través dels videojocs i això és molt important, que el món s'interessa per la cultura que fan. I quan dic el món, vull dir, per exemple, Apple, ara explicava el Pipo, el gag típic del Xavier Carrillo, de la presentació del primer iPhone ensenyant el Crawl, que és un joc de Digital Legends. També Apple destacant el primer videojoc que va fer l'empresa del Kevin, el primer de tots, destacant-lo com un dels millors jocs de l'any 2012, Apple, i milions d'usuaris que tenen a Ubisoft Mobile o que tenen Social Point ara quan arribi el Richie. Els videojocs són, per definició, un sector cultural innovador. Són, de fet, el sector cultural més innovador que hi ha. Però és que, a més d'això, les empreses que avui escoltarem són innovadors dintre del sector innovador. Per tant, té moltíssim mèrit escoltar el que fan. I una de les línies de les que més poden parlar, especialment Digital, especialment Ubisoft i especial Ubisoft Mobile i especialment Social Point, és el pas de producte a servei, que és com hem volgut enfocar aquesta taula. Bàsicament, el pas de producte a servei ve a ser la diferència entre fer un producte cultural, en aquest cas un videojoc, com tu creus que funcionarà, tancar-lo i posar-lo a la venda i que vingui algú i el compri, tancat. O proposar-lo com tu creus que pot anar bé i a partir d'aquí, a través dels mitjans online, les mètriques, el retorn, anar fent que evolucioni d'una manera o d'una altra. Fet aquesta introducció, la primera persona del món a qui jo vaig escoltar parlar de videojocs com a servei, quan la resta els pensava com un producte, com un CD-ROM, un DVD o un cartutx que trobaves a una botiga, a una FNAC, un MediaMark, o anaves i el compraves. La primera persona del món a qui vaig escoltar parlar de videojocs com a servei la tinc al meu costat i és el Xavier Carrillo. Abans feia en broma i va ser, crec que va ser l'any 2010, però és que el Xavier ens ha explicat que l'any 2007, és a dir, fa 7 anys, ja vam fer un joc free-to-play i ara ens explicarà l'experiència. Per tant, passo la paraula a en Xavier Carrillo perquè una mica ens introdueixi la diferència entre jocs com a producte, jocs com a servei i la seva experiència. Hola, moltes gràcies. El tema del canvi de jocs com a producte, jocs com a servei, obeeix a diverses coses. Una, sobretot, és que a nivell de distribució estem passant d'un món de distribució físic, el retail, no? D'anar a comprar el joc al Corte Inglés o a l'Alcampo, a un joc de distribució purament digital. I no hi ha cap dubte que en el futur la distribució dels jocs seran digitals. Llavors, tots ens recordem els jocs aquells que teníem de PCs, que sortia el joc, que després ens havíem de descarregar el parche, o que, no? Realment, en aquella època, volíem fer un joc com a servei, però les limitacions físiques, no? Eren molt complicades. Per llançar un joc s'havia de reservar espai en una botiga, s'havien de fer les còpies, me'n recordo que fèiem el Blade, fèiem les còpies amb Sony, Àustria, havien d'arribar els camions, la lògica era molt, molt, molt complicada. Llavors, hi ha hagut un canvi d'això, d'entregar un joc com estigués i s'ha acabat. Ara, el que s'està fent, i a mi m'agradaria potser donar una visió una mica diferent, per exemple, es parla de jocs com a servei
molt des d'un punt de vista de monetització. No? Jo crec que la monetització és el resultat d'una altra cosa. I quan parlem de producte cultural, de producte en general, el que volem fer és millorar el producte. O sigui, ara tenim la sort de llançar un joc i de saber tot el que fa el jugador. Sabem absolutament tot. El que compra, el que no compra. Però no el que compra, ja dic, no interessa tant la transacció com què li agrada, quin nivell li agrada, quin arma li agrada, com juga, quins punts hi ha de fricció, què podem millorar. És a dir, jo estic entenent que quan un jugador juga a un joc online està enviant constantment dades de tot el que fa. Més o menys, sí. I de tot el que no fa. Tu, bàsicament, el que fem tots és agafar punts i dir, a veure, què ens interessa? Ens interessa saber, doncs no sé, per exemple, un joc que vam fer, Bruce Lee. Bruce Lee era un joc que vam fer i per un motiu la gent abandonava al final del tercer nivell. El 80% de la gent. Llavors vam mirar i resulta doncs, que la corba de dificultat era molt complicada. La vam canviar i això. Llavors, al final el que estàs fent és millorar, un, refinar i millorar el joc, i dos, hi ha una altra cosa molt interessant, és que estàs captant una jugabilitat, el que diem jugabilitat emergent. És a dir, tu a vegades penses el joc en una direcció i la gent juga en una altra. I llavors hi ha coses que la gent li comença a agradar que és que ni t'imaginaves que això podia funcionar. No? Llavors tu al final el que estàs fent és adaptar aquest producte en temps real perquè realment i de fet molta vegada, i ara cada vegada més es fa quasi més feina una vegada que s'ha llançat el joc. De fet, el que es diu en els jocs nostres és que la feina realment comença el dia del llançament. Nosaltres, al Respawn, bueno, tots els equips és igual, nosaltres tenim un equip de 15 persones dedicat des del llançament i hem anat millorant i les reviews van millorant i la gent va millorant. I cada... Llavors, jo crec que aquest és l'enfoc. Evidentment, després tens una dinàmica que això repercuteix en una monetització. Però jo crec que aquesta obsessió de dir que només es fa és una mica errònia. Quin tant per cent del joc està acabat quan es posa a disposició dels jugadors, més o menys? A veure, tu vols que el joc estigui el més acabat possible. És a dir, sobretot en els mercats ara, que són molt complicats, ara el que es fa a vegades és llançar, el que es diu fer una soft launch, és que llances en dos o tres països, proves, mecàniques, les justes. Quan fas el llançament mundial, realment no te la pots jugar. És a dir, encara que treballeu en una distribució online, us focalitzeu en alguns països per fer el llançament? Al principi sí. És com fer test d'usuaris perquè al final són gran volum de gent i molt ràpidament saps coses, saps el que funciona, el que no funciona, saps si t'has equivocat amb alguna cosa, llavors et permet fins i tot retirar el joc, continuar treballant 6 mesos i tornar-lo a posar fins que ja el vegis que està. És com una validació de mercat. Avui farem curt de temps, eh? Aquí avui podem entrar tant com vulguem en temes que realment són apassionants. Intento repartir una mica de joc perquè és que ja la tertúlia prèvia xerrant del que ara estem comentant aquí, a part de que ha sigut apassionant i que hem anat donant un titular darrere l'altre, ens hem donat compte d'això, que hem començat abans, seguim aquí i després encara podrem continuar. Una mica per ordre, tal com s'han assegut, al costat d'en Xavier tinc el Kevin. En Kevin Cerdà és un estudiant de màster que va fer un màster en videojoc, era un estudiant de màster, que van fer un videojoc que estava prou bé, però és que estava tan bé que el seu primer i de moment únic joc que ha sortit que s'ha publicat ha guanyat múltiples premis, entre ells un premi Game Lab, va ser destacat per Apple, sense conèixer el darrer, com el millor joc, un dels millors jocs del 2012, però és un joc que s'ha distribuït com a producte, és a dir, si m'ho permeteu, distribució antiga, no sé si dir-ne antiga, però ells van fer el joc, ells el van tancar, el van pensar, el van posar a la venda i ara després ens explicarà un gag del que va passar quan el van donar gratuït uns quants dies. Com veus tu aquest canvi? Tu que ets el més jove de la taula, com veus el canvi de producte service i què et motiva més una cosa o l'altra? Cap on creus que has d'evolucionar? Bueno, realmente yo soy el que tiene la trayectoria más corta de la gente que está aquí, porque lo que tú dices, prácticamente es el primer juego. Hicimos un juego antes de Nihil Umbra, que era The Creature, pero ese juego no lo conoce nadie porque básicamente se colgó gratis en internet y hay gente que lo bajó. Aún me encuentro gente que me dice, yo jugué a The Creature, pero no es lo normal. Nihil Umbra, sin embargo, sí que ha funcionado bastante bien. Y tal y como has comentado, es el modelo antiguo. Bueno, es el modelo antiguo en el sentido de que le ponemos un precio al juego, la gente lo paga
y ya tiene el juego entero, lo disfruta así. Es el modelo antiguo en el mundo de los videojuegos, pero es el modelo habitual en otros lugares, en el cine, por ejemplo. Sin embargo, sí que tenemos la ventaja de la distribución digital. Lo que comentabais, o que comentabas tú, de que tenías que poner el juego en una caja, meterlo en un camión, llevarlo a una tienda, conseguir un sitio en una estantería. Todo eso es algo que no nos hubiera permitido empezar nuestra aventura, porque nuestra empresa no era lo bastante grande como para asumir ese riesgo. Pero sí que decidimos tener ese modelo antiguo a la hora de monetizarlo, a la hora de ponerle un precio. Y realmente es extraño. Mucha gente nos decía que no era la mejor idea. Y aún no estoy seguro de si era la mejor idea o no. Pero me ha llevado a tener conversaciones realmente curiosas con gente. Por ejemplo, hace unos pocos días en el Mobile World Congress vino alguien y me dijo, bueno, vosotros tenéis una aplicación. Y dije, bueno, sí, tenemos un videojuego. Y me dijo, ¿y cómo lo monetizáis? Y le digo, bueno, pues premium. Le hemos puesto un precio, la gente lo paga y ya tiene el juego. Y me dice, ¿y no tiene in-app purchases? Le digo, no. ¿No tiene publicidad? No. Pues entonces tenéis que cambiar de modelo, porque ese modelo no va a funcionar. Y le dije, bueno, no nos ha ido tan mal. Hemos tenido unas 80.000 descargas. Al precio era $3, 2,5 euros más o menos. Se le ha pagado el micro. Dice que ¿por qué decidimos ese precio? Que lo decidimos porque buscamos otros juegos que fueran similares. No había muchos que fueran similares al nuestro, pero sí que fueran similares en envergadura o en filosofía y solían valer unos $5. Así que lo bajamos a 3. Per comparació de mercat? Sí. Vosaltres veu fer una estimació i veu creure que aquest preu funcionaria? Sí. I aquest preu va vendre 80.000? Efectivamente. Cuando le dije, venimos de 80.000, él me dijo, ¿pero ventas o descargas? Le dije, no, vendimos 80.000 en un año más o menos. Después lo pusimos 4 días gratuito, y esta es la anécdota esta que comentaba. Lo pusimos 4 días de forma gratuita cuando hizo un año para celebrar el cumpleaños, y esos 4 días tuvimos 700.000 descargas. Es que eso es muy fuerte. O sea, sí. Realmente te planteas, si esos 2,5 euros, que es lo que vale un cucurucho de helado, son un muro tan grande para pasar de 80.000 en un año a 700.000 en 4 días. O sea, en 4 días después de un año, van multiplicar per 10 el nombre de jugadors, entenent que un jugador és cada persona que s'ho descarrega, donant-ho gratuïtament. Sí. Versus 3 euros. Eso hace que te plantees realmente las formas de monetización como la premium. Una cosa que nos decía mucha gente, y es verdad, es, ostras, si vuestro juego, sin ilumbra, le gusta un poquillo a alguien y se lo compra, se gasta 3 euros. Pero si una persona realmente se vuelve loca y lo disfruta increíblemente, también se gasta $3, no se puede gastar más. Sin embargo, con los juegos premium, tenemos gente que se gasta 3, 10, 100, 1000, o sea, hay gente que realmente se gasta unas cantidades de dinero completamente absurdas, prácticamente, en un solo juego. Y nosotros no tenemos opción a eso. De hecho, de esas 700.000 descargas que tuvimos, al no tener publicidad ni tener in-app purchases ni nada, esas 700.000 descargas fueron regaladas. Sirvieron para que más gente conociera el juego, pero para nada más. Una crítica. Para introducir al següent ponent, el tercer i ni moltíssim menys per menys important, en Jordi Martín té una trajectòria brillant que jo reconec que he descobert a posterior. En Jordi Martín va estar a Microjocs, que és aquesta empresa, una de les primeres empreses catalanes que feien jocs de mòbil, quan els mòbils eren els Nokia de la Serpiente, si m'ho permeteu. Doncs ja començaven a fer els primers jocs per mòbil, quan poquíssima gent jugava al mòbil. Va passar per Digital Chocolate, també l'empresa d'en Gerard que hem tingut ara, i actualment està liderant Ubisoft Mobile, és a dir, la divisió mòbil d'un gegant dels videojocs a qualsevol nivell, com és Ubisoft. Entre moltes coses que hem estat parlant amb en Jordi, una de les que més m'ha frapat, una de les que més suc li he vist i crec que se li pot treure, és tota la política que ells tenen per donar a conèixer un joc que ells en diuen IP, que vol dir propietat intel·lectual, vol dir que no pensen només en el joc en si, sinó com tantes altres disciplines, entre elles l'audiovisual, pensen en un concepte i que això pugui ser motiu de múltiples jocs i fins i tot transmèdia, és a dir, motiu de merchandatge, motiu de cinema, etc. Una de les coses que més m'ha sorprès d'en Jordi és tota l'experiència que té per donar a conèixer, per fer que el joc arribi als usuaris. I una de les millors implementacions potser que ha fet és amb el Galaxy Life, que és el que ara tenen i estan triomfant els Ubisoft. Et cedeixo la paraula per si ens pots explicar una mica com ho feu. Bueno, sí, el que abans parlàvem és que a l'hora de fer un joc, i el fas free to play, llavors
ja estàs eliminant una barrera molt gran a l'hora de conèixer el joc. És a dir, l'usuari no ha de pagar. Que, si l'obra i el model de negoci, doncs està bé, no? Però és a dir, així elimines una barrera directament que l'usuari el rep i llavors ja estàs arribant a més gent. L'altra forma que tenim, i ho fem de forma més global, quan parlem d'adquisició d'usuaris, no? Com aquests usuaris doncs, arribaran al joc. Doncs, està la vessant més tradicional, no? Que seria més parlar doncs, de màrqueting, de relacions públiques, de reviews, de revistes, no? Això et dona a conèixer i fa que arribin uns usuaris realment que potencialment els agrada més el joc i que possiblement monetitzi, no? Més endavant, però també està la part d'adquisició pagada. Algú les pot sobtar, però que jo m'aquest paguen per l'usuari. Adquisició és un eufemisme, en aquest cas. Estàs comprant, compreu usuaris. Compreu usuaris. És a dir, realment, tu no vas a un tio al carrer i dones diners, però sí que pagues una plataforma com Facebook o com Charbus o com moltes xarxes de publicitat que hi ha, que són aquests, quan estàs jugant a Clash of Clans, a Hate Day, doncs surt una publicitat. Doncs aquesta publicitat està pagada. I estàs pagant perquè l'usuari cliqui en aquest anunci i jugui al teu joc. Llavors, clar, això és diners de màrqueting, però és a dir, has de tenir un joc suficientment potent i amb una monetització perquè això valgui la pena. És a dir, si en global i a mitjana doncs et costa, diguem-ne, un usuari un dòlar, o has de pagar un dòlar per aquí a l'usuari, l'usuari t'ha de deixar la seva vida durant el joc, doncs més diners, perquè llavors no val la pena. És el lifetime value d'un usuari contra el cost d'adquisició. Doncs tots aquests conceptes tant de, diguem-ne, de business, no? Que potser abans no estaven tan lligats a la producció del joc, doncs ara doncs, tenen molta rellevància. Quants usuaris té Galaxy Life? Galaxy Life és aquest joc que veieu aquí. No sé si heu jugat, però ara us diré el nombre d'usuaris que té. Sí, el tenim a Facebook, el van tenir a Kongregate, a Plink, a Spiel, bueno, són xarxes molt grans a nivell de... i també a iOS. Sobretot perquè hi havia plataformes doncs no... Bueno, hi ha els números no són exactes, perquè tant a Plink com a Spiel pot jugar de forma com hagués, sense ells es tracta allò. Bueno, total, que estimen sobre més dels 50 milions d'usuaris. 50 milions d'usuaris? Al dia, setmanals, mensuals? No. Al llarg que alguna vegada s'han registrat. Sí, que han jugat, que diguem-ne descàrregues, no? Que tios els tenim allà registres. Ja, el raro sóc jo, que no hi he jugat mai. No, bueno, és a dir, aquest ha tingut molt d'èxit, però amb el Millionaire City va tenir encara més, és a dir, un joc que vam fer a Digital Chocolate. Aquest teníem a pics de 3 milions d'usuaris al dia. 3 milions d'usuaris al dia. Més o menys, entenc que no puguis donar dades concretes. Quan et pots gastar per 3 milions d'usuaris? O quan et pots gastar per tants usuaris, tantíssims, milions d'usuaris? Més o menys, o sigui, molt orientat. A nivell d'adquisició, si vols. És a dir, el que has de fer és gastar-te menys del que et retornarà. Segur. Però més o menys en percentatges? Bueno, és a dir, si tu et gastes 2 i et posen 3 i després tots els teus costs operacionals no arriben al 3, ja ets un negoci rentable. Abans, he fet aquesta pregunta, primer per si queia i ens la donava, era una bona nota de premsa, i en segon lloc perquè tenim una molt bona nota de premsa, que és que abans el Xavier Carrillo m'agafa fora i em diu, vols explicar un gag? Diu, nosaltres del Respawnables, que és el darrer joc que està triomfant moltíssim de Digital Legends, no ens hem gastat ni un euro en adquisició. I ara us passo el micro perquè us ho expliqui. Deia en els últims 9 mesos, però... A veure, el tema de l'adquisició d'usuaris és un tema que és molt complicat. O sigui, la gent diu, no, és que per funcionar m'he de gastar. No és cert. O sigui, s'ha de gastar per maximitzar el valor del joc, s'ha de gastar per estar a partir del moment. Però el joc, de per si, ja té uns nivells de monetització i té uns nivells del que es diu orgànic, no? Llavors nosaltres tenim una experiència curiosa, però nosaltres al Respawnable, al moment de llançar-ho, bueno, doncs vam dubtar, ho fem sol, ho fem amb algú, i al final ho vam llançar amb Zynga.
Llavors, coneixem molt bé aquestes mètriques de dintre, perquè clar, és una empresa que compra usuaris els que necessiti o t'envia usuaris els que necessiti. No? Llavors, veus diversos conceptes i bueno, els que és molt interessant mirar els jocs, i en els jocs heu de mirar sempre dos rànquings, no? El rànquing de descàrregues i el rànquing de grossing. Grossing és el que està guanyant el joc. Llavors, si mireu un joc, quan em diu no, és que aquest joc és número 1 de descàrregues, doncs ho mires, si el joc està número 1 de descàrregues i en grossing està disproporcionat, vol dir que està allà perquè està sostingut de manera artificial. És a dir, és un joc que estan comprant usuaris i llavors, com que si tu et gastes entre en pocs centenars de milers, et pots posar número 1 a la presó, o sigui, al dia. Hi ha empreses que vas i diuen, a veure, què vols ser, número 1 a quin país, tal, tanto. És així de... Això funciona així. Però bueno, el negoci on t'està és que això et generi més del que t'estàs gastant i són mètriques absolutament mil·limetrades. És a dir, empreses com Ubi, com Social, tal, tenen un departament darrere d'analistes que saben on rascar cada cèntim, on invertir cada cèntim, llavors és una ciència ultra complicada. Però jo crec que el missatge una mica és, molta gent diu, no, és que si no tenim diners, no és cert. És a dir, hi ha gent, un bon exemple global, l'empresa Natural Motion, no? CSR, un joc que està, Torsten sempre deia que ells, l'èxit sobretot inicial, tal, l'han fet sense adquisició d'usuaris. Jo crec que hi ha una mica aquesta... Evidentment, després, el que fas és accelerar perquè quants més usuaris tens, etc, i sobretot a les parts altes, has de lluitar amb usuaris. Jo percebo una cosa, ara li donaré el torn de parlar a la Kevin, perquè també ha estat a la part alta i destacat per Apple. Jo percebo una cosa, que és que fa 10 anys, quan fèiem taules rodones de videojocs, per exemple, al Festival de Sitges, també amb l'ISEC, hi havia com una dèria que era la puntuació que posés la premsa especialitzada. I era que si Mary Station o Hobby Consoles o qui fos, a un joc li posava un 9 i a un que s'hi semblava molt, un 9,5, allà hi havia trucades i hi havia una mica de tot. No? Ara això sembla que importa poc o menys, molt menys, però en canvi que Apple està a dalt de tot, sigui per mèrits propis o sigui per compra perquè has inflat el volum del joc, té importància. Em agradaria que expliquessis la teva experiència, Kevin. Sí, quería contar un poco el punto de vista kamikaze que seguimos nosotros, que fue, nosotros durante el desarrollo del juego solamente pensábamos en es bastante divertido, es bastante entretenido, es bastante intuitivo, es bastante reflexivo, este nivel está bien, este enemigo se mueve bien, esta roca de aquí debería estar un poco más a la izquierda porque no se acaba de ver bien el botón y la gente no lo entenderá. Estábamos todo el tiempo pensando en esto y en nada más. Ahora ya sabemos más cosas que en ese momento, ¿no? Pero en ese momento solo estábamos haciendo un juego y estábamos encerrados en un búnker y no pensábamos en nada de todo esto. Después, cuando lo lanzamos, empezamos a pensar en estas cosas y empezamos a movernos, que fue un error, fue tarde, hay que hacerlo antes. Pero el hecho es que probamos estas cosas, probamos lo de comprar usuarios. Lo probamos literalmente, porque como todo el mundo lo hacía en Apple Store, o todo el mundo nos recomendaba, nos llegaban tantos emails de empresas que decían, te vamos a poner el número 1, como comentabas tú, si nos das este dinero, dijimos, bueno, vamos a probarlo, ¿no? Vamos a invertir un dinero. Y lo probamos. Y fue fatal. No sirvió para nada, en nuestro caso. Este es un sistema que está montado para que funcione con juegos freemium, con juegos que la gente se puede bajar gratuitamente, probar y después decidir si se gasta dinero o no. Y el nuestro no era así. Así que pusimos un dinero, se invirtió en una publicidad, conseguimos un montón de clics, un montón de gente llegó y se empezó a llegar a la página del Apple Store a ver el juego. Pero lo primero que veían, en rojo y brillante, era que valía $3. Y al ver eso decían, ¡ostras, qué te ha dicho! Y cerraban rápidamente. No le daban oportunidad. De hecho, fue impresionante la cantidad de clics que conseguimos, porque la cantidad de visitas a la página, pero de allí no pasó nada. Y por otra parte, lo que comentabas, lo que sí que nos llegó a funcionar, pero fue muy poco a poco, fue esta buena fama, este reconocimiento que tenía el juego por ser especial, por ser distinto. Al salir, empezó a pasar tiempo y no se hacía mucho caso. O sea, había gente que sí, había por ejemplo, Generación Digital, tengo que decir, que nos vino y nos dieron un premio casi a las 2 o 3 semanas de salir, que nos quedamos como, ostras, qué bien empezamos. Pero no era lo habitual. La gente no sabía que estábamos allí, pero poco a poco se iban acumulando
reviews de 5 estrellas en la Apple Store. La gente ponía 5 estrellas, este juego es genial. Iba saliendo análisis y iba saliendo lo que decías, la nota. Un Metacritic bastante alto, un 86. ¿A què vas donar més importància? A les reviews de... Ara parlaves d'estrelles, no? Puntuacions de base de bloggers, d'usuaris, de tuiteros o a la premsa especialitzada, és a dir, a un IGN o a un... qui fos? Jo, com a creador, le daba mucha más importancia a la opinión de los usuarios. Ahora, la comunidad de gente a la hora de decidir si compra tu juego o no, le da más importancia a la opinión de la prensa especializada. Por lo que aunque yo estuviera más contento al ver que había un montón de análisis, incluso nos llegaban mails de gente dándonos las gracias, decían gracias por haber hecho este juego. Yo decía gracias a ti por jugarlo, ¿no? Pero sí que es verdad que si te ponían una crítica positiva en una web importante o tenías un 86 en Metacritic, la gente te trataba diferente. Te decían, ostras, estos han hecho un juego bueno, ¿sabes? Eso influía mucho. Y lo que ya fue la guinda del pastel fue cuando salimos en la lista de los mejores juegos de Apple de 2012. Hubo un antes y un después. O sea, realmente pasamos de perseguir a la prensa para que nos vinieran a hacer una entrevista, en plan, me he hecho un juego, por favor, hazme una entrevista, te contaré anécdotas graciosas si la publicas. Pasamos de eso a no tener tiempo casi para responder a todas las entrevistas que llegaban. O sea que realmente, por un lado está la monetización y por otro lado está la imagen que tengas, la buena marca, la confianza que tenga la gente en ti. Y también es muy importante. ¿Demanava la paraula en Jordi? Sí. El que volia dir és que la premsa ajuda molt, en especial, a arribar a un tipus de jugador que realment ja és un gamer, ja, és a dir, ja tenirà aquest producte, ja sigui premium, ja sigui free-to-play, i possiblement li agradi, no? Perquè ha llegit la premsa, sap més o menys de qual lloc. Però cada vegada més els usuaris, a més de mirar-se el preu, de si és gratis o no, miren la puntuació. És a dir, què els altres usuaris estan pensant d'aquest? Això és molt... És tan important que miro el que ha fet ahir amb Dungeon Keeper. És a dir, et demana si puntuaràs. Si li dones 5 estrelles, pots puntuar. Si li dones de 1 a 4, no pots puntuar. És a dir, perquè vegeu com està fins i tot la mateixa indústria, doncs, donant-se compte de que realment el que t'interessa és que jo em puc refiar, en aquest moment, potser el teu amic que et recomana el joc, però si hi ha 40.000 persones que li han puntuat amb 5 estrelles, deu ser per alguna cosa. Doncs, Vaig a invertir el mateix tema d'òptica. Val? Tots vosaltres heu sigut, és a dir, veneu, sou indústria, però també heu sigut creadors i, de fet, segurament encara ho sou, influïu en la idea, influïu en el joc que es vol fer. Expert. Tu, Kevin, el decideixes directament. De quina manera teniu la percepció o viviu el que s'anomenaria, ara hem parlat d'adquisició d'usuaris, és a dir, de com fer que els usuaris juguin als nostres jocs, anem a parlar una mica de retenció, és a dir, com fer que els usuaris que ja hem aconseguit que ens entrin tinguin una bona experiència i que aquest canvi de monetització, de pagar per una cosa que ja, diguem que em convé que m'agradi perquè jo ja l'he comprat, que és gratuïta i si no m'agrada marxo i si m'agrada molt, pago molt. També, no? Com heu vist des del punt de vista de la creació aquest canvi i quins canvis a l'hora de crear un joc o quines principals diferències hi ha quan esteu pensant en retenció que haurà de portar monetització o no? Perquè la venda ja l'heu fet. Bueno, sobretot en el free-to-play, amb el joc com a servei, tingues en compte que es fa com una espècie de funnel, que es diu. És a dir, primer que és com un embut, no? Que els usuaris entren, es queden, els agrada, i si tot va molt bé, monetitza. És a dir, tu el que has d'intentar és que tothom vagi cap allà. Moltes vegades és difícil, és a dir, molts pocs jugadors dels que juguen a free-to-play monetitzen, al final. Però bueno, són suficients perquè sigui sostenible. No? Bueno, molt pocs. Pocs. Quin percentatge de jugadors dels que tens monetitzen, més o menys? Perquè un joc sigui un free-to-play rentable i que sigui un cas d'èxit, és a dir, estaria molt bé que sigués més de l'1%. Més de l'1% està bé. Clar, tenim normal, està bé. Tenim molta gent de l'audiovisual entre el públic i un 1% és en share, vull dir, plegues. Hem tingut jocs que han tingut menys de l'1%, és a dir, 0, i han sigut rentables. I han sigut rentables. I rentables d'una inversió o...?
una immersió de producció d'un equip durant 6-7 mesos, més el post-launch, que és com deia el Xavi, que és un equip igual o més gran. Rentables amb respostes des d'un coma, entenc, en un mercat global, eh? És a dir, que recuperant la inversió inicial i és a dir, amortitzant doncs, la despesa que estàs fent de l'equip dia a dia. Va, he volgut fer aquesta pregunta perquè crec que la dada, diguem, és prou diferent, és prou punts. Sí, sí, no, i tornant al tema de la retenció i demés, és a dir, amb el free-to-play el que passa és que tens un joc que és gratuït i a l'usuari no li costa res en un altre que és gratuït. Llavors, has de fer dues coses. Primer, introduir un mecanisme de retenció al core loop. El core loop és el que l'usuari està fent més o menys sempre en el joc. No? L'activitat d'usuari. L'activitat d'usuari que fa en el joc. Sempre hi ha un loop que sempre és el que fa. Un cert plan. I has d'incorporar un mecanisme de retenció perquè l'usuari li agradi el joc. Bueno, has de tenir un gameplay xulo, no? Un bon joc, perquè l'usuari li agradi i torni. Quan parles de mecanismes de retenció, quan parles de core loop, parles de l'activitat d'usuari, el que està fent, el que està pensant, la interacció que està fent. Quan parles de mecanismes de retenció, què vols dir? Doncs, per exemple, un molt habitual és en un joc de granja, doncs, plantes una llavor i al cap d'una hora sortirà el teu arbre, el teu crop, el que sigui, però si tornes al cap d'una hora i dos quarts, potser aquesta planta ja s'ha mort. Doncs, si t'agrada el joc i tens una espècie de vincle emocional amb la teva granja, no es tornaràs. És a dir, accions que tenen conseqüències, per tant, decisions de l'usuari. Sí. I a part dels mecanismes, a nivell de retenció. Kevin, em sembla que ho veus una mica diferent, això. Jo m'he quitado l'americana, no sé si l'heu vist, i m'he abierto la camisa, perquè ara voy a mantener el punto de vista idealista y punto de vista indie, de desarrollador. Y es que los videojuegos, en concreto, son un medio de expresión y tienen una característica, la mayoría de gente que se dedica a ellos, que es muy vocacional. O sea, la mayoría de gente que hace videojuegos es que no puede hacer otra cosa porque le encantan los videojuegos desde siempre, siempre han querido hacerlos, siempre han querido expresarse de ese modo. Y lo cierto es que para que estos sistemas funcionen, como comentabas tú, hay que incluir todo el sistema de monetización dentro del proceso de diseño y de creación del juego. Tiene que estar allí incluido. Y mucha gente que se ha criado con los videojuegos y siempre ha tenido claro que quiere hacer videojuegos, bueno, nadie ha tenido estos sistemas en los juegos que él ha jugado. No los tenemos. Por esa razón, por ejemplo, yo mismo he decidido no hacer un juego freemium con mi primer proyecto, porque yo quería hacer algo que me evocara lo que yo mismo consumía de pequeño. Entonces, yo creo que para hacer algo que realmente deje marca, que algo que deje huella, tienes que hacer algo que sepas hacer, algo que te guste, algo que entiendas. El freemium es un modelo que a mí me parece muy justo, me parece muy correcto, porque la gente paga si le gusta el juego. No hace como lo que me ha pasado a mí, que me he gastado a veces 60 euros en un juego y al llegar a casa he visto que no me gustaba. Eso no pasa con el modelo freemium. O sea, es un modelo que está bien, un modelo contra el que no tengo nada en contra absolutamente. Pero es un modelo que yo no entiendo y es un modelo que yo no he experimentado. Por eso es un modelo que yo no elijo. Y eso es algo que me gusta normalmente ejemplificar con la historia del Shark Rider, del jinete de tiburón, que es un poco, luego si queréis, si me lo pides tú lo cuento. Hombre, si hay tiempo. Más tarde. Pero el caso es que hay mucha gente que se quiere dedicar a hacer juegos, pero después elige hacer un tipo de juegos que no quiere hacer. Eso es lo que sí que me parece mal. Eso es lo que sí que no me gusta. Cuando conozco a alguien que dice, ostras, me encantaría hacer tal tipo de juego, pero no, estoy haciendo otro juego que trata sobre lanzar ovejas con una catapulta. Y yo digo, ¿pero te gustan las ovejas? Dices ovejas por no decir pájaros, ¿no? No, no, y digo catapulta por decir. Le digo, ¿te gustan las ovejas y las catapultas? Y me dice, no, no. De hecho, odio a las ovejas. Les tengo una manía porque mataron a mi padre las ovejas. Bueno, pero entonces, ¿por qué haces un juego de ovejas y catapultas? Bueno, porque he hecho un análisis de mercado y he visto que a la gente le gustan las ovejas y le gustan las catapultas y si hago esto, pues tendré un penetration rate mayor. Y yo le digo, ostras, pues no sé. Si dependiendo de la razón que tengas para hacer videojuegos, lo que dices es súper inteligente y has hecho bien, pero dependiendo de la razón que tengas para hacer videojuegos, te estás equivocando. Sí, donaràs la paraula. Vale. Jo volia fer diversos punts. Un, per entendre el free-to-play, perquè per a la gent que no... Jo sempre utilitzo un exemple que és el del cine. El free-to-play és... Les pel·lis són gratis i us repartiu les crispetes. Aquest és el concepte. És a dir, suposo que les sales de cine estarien abarrotades si féssim això i quan mires el preu de les crispetes, el que un paga per crispetes, probablement sigui equivalent o més que el que un paga per una entrada. No?
Això és el que estem fent. O sigui, el free-to-play no està forçant la gent a comprar. La gent pot jugar gratis. O sigui, és un producte, per nosaltres és un risc increïble. Sí. Els vostres jocs de tots, és possible passar-se'ls gratuïtament? Nosaltres pots acabar... És més, les millors armes són gratis. No? Per tant, depèn de l'habilitat. De l'habilitat del jugador. No, què estem venent nosaltres? Estem venent premium. Però és que vivim en un món en què tothom vol premium. La gent es gasta més per tenir un cotxe, per tenir una roba de marca, per tenir... Sí. Nosaltres, per exemple, una cosa que hem fet i que és... Nosaltres tenim... hem arribat a un acord amb Sony, amb Sony Pictures, i llavors tenim llicenciat gent doncs, de Ghostbusters, gent de Men in Black, no? Llicències molt fortes, i llavors en el joc tu pots triar comprar una arma virtual de Ghostbusters, pel Men in Black, el Noisy Cricket, no sé si us recordeu, que és una arma molt petiteta, bueno, pues el grill, exacte, el Noisy Cricket el compres, és una ventena de dòlars el que va, i la gent ho està comprant, la gent està encantada. És més, hem tingut que ficar més coses perquè poguessin gastar-se més diners. O sigui, jo crec que en el foc la gent vol gastar diners. Això és una cosa que costa molt d'entendre. I és així. I llavors nosaltres trobem normal que pues això, que la gent... no sé, un altre exemple. La gent pirateja música i després es gasta un dineral a anar a un concert. Sí, sí. I ets, no? És que, llavors, tot el consum digital està canviant. I aquest és el canvi. Llavors, és el primer. Després, en quant a fer coses que no t'agraden o no, a veure, jo quan estava a la indústria abans de free-to-play, ens passava el mateix. És a dir, tu, amb una empresa, tu pots dir jo, no, jo és que vull fer un joc això. Si el teu joc no ven, clar, s'ha acabat. Sí, sí. Llavors, aquí no és tant que vulguis fer un joc d'ovelles o no ho vulguis fer. Això és triat personalment. Pues si tu tens una idea bona, o quan fas una pel·lícula, tu pots dir, bueno, pues jo vas a fer una pel·lícula pues, molt extrema, una cosa tal, pues que igual serà una pel·lícula d'autor, bueno, perquè jo em vull expressar d'aquella manera i allò no és negoci. Jo crec que no hem de confondre les coses. És a dir, no perquè vagis a free to play és a fer un mal joc. Ah? No, ja sé el que vols dir, però vull dir que moltes vegades bueno, has de poder combinar el que vols expressar i la qualitat de joc amb un mercat. No? Però tant en free-to-play com amb un llibre com en qualsevol cosa. Si no, pues, vale? I no sé què més. El tema de la retenció. Per nosaltres, si nosaltres estem en un món una mica diferent, nosaltres estem barrejant dos mons. El que és el joc tradicional amb el joc free-to-play. O sigui, és un món que li diem, es diu el mid-core, que ningú sap molt bé el que vol dir, però vol dir que està al mig. No? No? Llavors, nosaltres, per retindre usuari, sí, nosaltres tenim dos elements per destacar, que és qualitat i que la gent s'ho passi bé. Aquesta és la nostra tècnica de retenció. Llavors, després pots ajudar-te d'altres mecanismes per reforçar això. I com es fa retenció, com es fan? Pues, una cosa molt curiosa és que això al final és un producte, pues es fa pues com el Corte Inglés. La Setmana Blanca al Corte Inglés, no? Pues no? Fas la setmana de, jo què sé, les llavors verdes. O fas, llavors ja tens uns mecanismes, pues nosaltres fem descomptes. I això funciona. Fem Halloween. Halloween funciona. Fem Nadal, fem hivern, fem primavera. Llavors... Però són mecanismes de venda de qualsevol negoci. I això està funcionant perquè nosaltres tenim uns hàbits de consum pues que al final repetim aquests hàbits. Nosaltres, pues, quan vam començar a fer això, el Halloween i tal, ho vam fer una mica pues, perquè com que el nostre joc té molt humor, pues, era divertit. Però és que ens hem donat que fas un personatge a Halloween i ven increïblement. Vam fer un personatge Papa Noel paracaidista, va vendre increïblement. Ara a l'hivern hem fet un tio de... També, llavors, bueno, la gent, no? Al final nosaltres, jo crec que els nostres hàbits de consum no són molt originals i bueno, pues, utilitzes aquestes tècniques per reforçar la gent, per estar a la botiga, no deixar de ser una història, és una història digital. Del que heu estat comentant els tres, he detectat, o m'ha semblat detectar, com que hi ha com tipificades o catalogades, no, que teniu present bones pràctiques de monetització i males pràctiques de monetització.
Ara el Xavier comentava molt encertadament la idea de estem en un context social on volem viure premium, no només als videojocs, sinó a l'Starbucks, no? És a dir, volem fer un cafè a l'Starbucks perquè té un valor afegit, el que sigui, i estem disposats a pagar més per això. Quines serien les males pràctiques? O quines altres millors pràctiques teniu detectades? Bueno, una de les coses que hem fet malament i hem corregit és que, sobretot si el lloc és competitiu, doncs que estàs contra un o contra molts, és que el que hagi pagat no tingui avantatge. És a dir, perquè això t'arruïna la comunitat d'usuaris, ja siguin els gratuïts i fins i tot els que paguen. Perquè els que paguen possiblement estan pagant simplement perquè el seu avatar doncs, sigui més xulo que els altres. Vale? Una mica que mos com de demostrar que mira jo quin poder adquisitiu tinc i soc més xulo que tu, no? Perquè tinc el meu iPhone com fem habitualment en els serveis de consum habituals. Però si ho fas en un entorn competitiu, ja t'he dit, si has de pagar, de fet, el Wall of Tanks no fa gaire, tenia aquesta política, el Petty Win, que es diu, és a dir, que tu podies comprar amb diners un tank, que era la bomba, que amb aquest tank doncs, no hi havia ningú que pogués guanyar. I fa poc el van retirar. Era com fer trampes? És fer trampes pagant, que el joc et permet fer aquestes trampes i pagues pagant. Llavors, això s'ha d'evitar, sobretot en un entorn competitiu. En un entorn més single player, que estàs tu mateix, per exemple, un joc més de puzzles, no? Que estàs jugant, doncs això és permissible, perquè què? No estàs fent mal a ningú. És a dir, i no li diràs a ningú potser que has pagat. No? Doncs si a aquest nivell no te'n surts i li pagues una miqueta i doncs ja te'l passes, però ja està. Però no estàs, realment estàs afectant negativament l'experiència d'un altre usuari. Això és el que això és el que jo recomano que s'eviti, sobretot perquè guanyaràs la confiança tant dels que paguen com dels que no paguen. Val. I quan parleu de les bones pràctiques, és a dir, de millorar l'experiència, hi ha algunes línies típiques, clàssiques, per millorar aquesta experiència sense molestar o sense que els altres usuaris se sentin menys tinguts? Pots donar-li un joc, no només als nostres jocs, però sinó als grans triomfadors de la indústria. Per exemple, League of Legends Free to Play. I com monetitza? Monetitza amb pagant, per exemple, personatges que pots aconseguir gratuïtament, però amb el pagant doncs, és més ràpid, o amb skins. Amb skins és aquest personatge doncs, ara és més xulo, doncs, té la customització de Nadal o alguna cosa així. I té uns usuaris, de fet jo crec que és el joc de PC que és més jugat al món, més o menys, jo crec, a nivell... Bueno, sí, però està per ahí. I no sé com monetitza, perquè òbviament aquestes dades no les publiquen, perquè és privada, no és pública, no pots anar allà, però ho estan petant bastant bé, saps? I només estan fent aquest sistema de monetització, saps? Xavier, vols dir alguna cosa? Bueno, jo crec que el de bones, males pràctiques, si hi ha jocs molt agressius i menys agressius. Hi ha jocs que, per exemple, per progressar, doncs, el que has de començar és spamear amics, no? Jo crec que després ja depèn una mica del que vulguis fer. Sí, és veritat que Japó va haver que regular algun tipus de jocs perquè ja la diferència entre joc i casino, la barrera era poc clara. Però jo crec que al final l'usuari sap molt bé el que està fent. És a dir, l'usuari està pagant de manera voluntària. És que és això, està pagant voluntària i està pagant per oci. Jo crec que nosaltres, en Free to Play, amb el món ara que tenim de aquesta crisi actual, som segurament a l'oci més barat. Si fas el càlcul hores-cost, és que no sé, un promig pot ser... Posem 5 euros, no? Pot ser molt més, però posem 5 euros. És que igual amb 5 euros estàs jugant 40 hores. És que el preu hora d'oci és baratíssim. I l'altra cosa que volia dir és que la gent, en aquests mons, hi ha una component social molt important i al final s'està projectant d'alguna manera el mateix. Per això tot el premi funciona tan bé, perquè hi ha gent que igual té frustracions a la vida real, que té limitacions econòmiques i tal, i que llavors els jocs són els reis del món. Deixeu-me fer-vos una pregunta una mica d'ego i ara et dono el torn, però em pregunto si teniu la sensació de que la resta de... Actualment, un joc
en gran mida és una app, és a dir, quan App Store, quan hi ha el llistat de més descarregats, de pagament gratuïts, sempre hi ha 2, 3, 5 entre els 5 més jugats i més venuts, o els 10, 2, 3, el primer, jocs, Candy Crush, etc. Entre totes les altres eines, totes les altres apps, que algunes doncs, poden ser YouTube, altres poden ser Evernote, altres poden ser WhatsApp, teniu la sensació de que les altres apps, intentant englobar-les totes, aprenen de vosaltres o que vosaltres apreneu? És a dir, no de vosaltres concretament, és a dir, quan veieu com monetitzen, com adquireixen usuaris, com retenen altres apps, des d'Evernote fins a WhatsApp, passant per Facebook i Twitter, o les que siguin, teniu la sensació de que hauríem de mirar més els jocs o de que vosaltres els heu de mirar més amb ells? O de que sou dos mons a part, que per molt que compartiu App Store, no compartiu massa res més? Jo crec que el joc és líder indiscutible de monetització, però... Fa camí, obre camí. Sí, fa camí. El que passa que el que et deia, nosaltres ens inspirem de coses que s'ha fet de tota la vida al supermercat. Són les mateixes tècniques o el que pot fer Amazon amb botigues online, però jo crec que ara mateix el joc està junts de qualsevol cosa que pugui fer. Per demanda, anava al Kevin i després Jordi. Volies dir alguna cosa, Kevin? Sí, bueno, anava a dir respecte a la pregunta que acabes de fer. No soy el más adecuado para contestarla, porque como he dicho antes, nos pasamos por el forro todo lo que estaban haciendo los demás y hicimos algo completamente diferente, que parecía mala idea, no se sabe si es buena idea o no, pero bueno, cuestión es lo que hicimos. Pero respecto a lo que comentábamos de buenas y malas prácticas en el freemium, lo que está claro es que para que un juego freemium funcione, la gente tiene que pasárselo bien jugando. Eso está clarísimo. Y yo creo que hay algunos juegos que tienen unas prácticas freemium, ya como he dicho antes, es un modelo que me parece justo y algunos juegos lo hacen súper bien. El League of Legends, por ejemplo, es que es una gozada. La gente se lo pasa muy bien, se quiere gastar el dinero, va muy bien. El Respawnable es un juego que se ve claramente que se lo han pasado bien haciéndolo, porque es un juego lleno de coñas, lleno de humor, y eso es importante. Los juegos tienen la parte de diversión y la parte de monetización. Yo creo que las malas prácticas empiezan cuando te olvidas de una de las dos, de cualquiera de las dos. Nosotros mismos cuando hicimos Nilumbra también pensamos que fuera un juego que dentro del Apple Store fuera diferente, destacara, llamara la atención. Pensamos que fuera un juego... O sea, no hicimos el primer juego que se nos pasara por la cabeza, y no es eso lo que quería decir con el discurso de antes. Es importante tener en cuenta las dos prácticas. Si te olvidas de monetización, vas a fracasar. Y si te olvidas de la diversión, vas a fracasar, vas a ser terrible. Los juegos que suelen caer en estas prácticas no son los que conocemos. Son juegos que no conocemos precisamente porque les ha ido mal. Si tú pones el nombre de un juego de éxito en la Apple Store, de abajo tendrás 50 millones de clones. Pues allí... Caso Candy Crush, por ejemplo, ¿no? Bueno, el otro día busqué Ridiculous Fishing. Me salió Ridiculous Fishing, el juego que yo estaba buscando, y después Ridiculous Extreme Fishing HD Deluxe, que no tenía nada que ver, iba a otra cosa. Pero incluso a veces hay algunos de estos juegos que buscan la confusión. Buscan que la gente que vaya a comprar un juego se equivoque y coja el tuyo sin querer. Eso, por ejemplo, yo creo que es una mala práctica. Jordi, ¿volies dir alguna cosa? No, yo sobre les altres apps que poden aprendre nosaltres, sí. I bueno, una mica el que deia el Kevin, bueno, el més recent és el fenomen amb el Flappy Bird, no? És a dir, el van retirar i van sortir clones com a bonets, és a dir, i estan amb el tot dels dons. I del que les altres apps poden aprendre dels jocs, estava buscant la dada perquè creia que la tenia, però no la tinc, però em recordo així vagament que de tots els diners que mos l'App Store d'Apple, jo crec que al voltant del 70-80% provenen dels jocs. És a dir, si la forta monetització de l'App Store no venen de les apps tradicionals, sinó dels jocs, jo crec que alguna cosa ha d'aprendre i d'aplicar del que estem fent. Dintre d'això que estàs comentant, precisament us volia preguntar si creieu que llavors estem donant moltíssim protagonisme, per no dir pràcticament tot, als mercats en si. Sí. Per tant, el disseny dels markets, qualsevol petit canvi o qualsevol decisió a l'hora de decidir com és un market, que un market no deixa de ser una app amb un interface similar a una web que fa llistats de coses en funció de diversos paràmetres, que fa queries, bàsicament. Creieu que estem a les beceroles del que seran els markets? Si realment un market online, que és una app, és el Corte Inglés o és la Fnac o és el MediaMarkt, de les apps i d'aquests negocis que mouen tants milions, creieu que estem a les beceroles amb el que tenim ara, amb com ara és App Store, com ara és Google Play, de com hauria de ser, de com arribarà a ser?
Teniu demandes d'això? No, si tingues en compte que una part molt forta de màrqueting és la teva presentació a l'App Store. És a dir, quines screenshots poses, quins vídeos poses, quin text poses, com ho poses, l'icona... És a dir, l'icona és fonamental. És a dir, hi ha... Sembla mentida aquestes cosetes, però s'hi dedica molt de temps. Molt, molt, molt de temps. I fins i tot, com estava molt de moda, bueno, i encara està, no? El SEO a la web, és a dir, com fer-te tu notorietat amb una búsqueda a Google, no? Com sortir tu al primer. Hi ha una cosa que bueno, ja fa temps que s'està fent, que és l'ASO, que és l'App Store Search Optimization. És a dir, com amb una búsqueda d'un usuari, jo què sé, per exemple, de Clash, és a dir, doncs, com la teva aplicació, que potser no és de Clash of Clans, doncs tu vols sortir allà a la cerca, està a dalt a la cerca, perquè l'usuari no estarà buscant 400 d'un milió d'aplicacions que hi ha a l'App Store. És a dir, estem anant cap allà. Però jo el que et vull dir és, quan tu ets un anunciant de la marca que vulguis i fas un anunci, per exemple, a la tele, durant 30 segons, 20, 40, pots fer el que vulguis. Des del que està fent Estrella Damm fins al que fa un anunci en blanc i negre, soroll, música, el que vulguis. I de fet, portem anys i anys de publicitat fent coses. Però quan tu et vols promocionar App Store, tens la icona, el nom, les estrelles, els screenshots i un vídeo. Creieu que això és suficient? Creieu que això ha de millorar? És a dir, tens això perquè algú ha decidit que tens això. Podries tenir més coses o podries tenir-ne menys. Per empezar, habría que reflexionar sobre la situación actual. Mi primo, por ejemplo, para escoger qué juego se va a descargar en la Apple Store, busca zombie. Y ya saben, juegos que tengan la palabra zombie en el título. No juegos de zombies, la palabra zombie en el título y los busca. O explosiones, explosions, y busca así. Entonces, a mí me parece que es un sistema un poco arbitrario de escoger a qué vas a jugar. Pero también tenemos el inconveniente de que, como has dicho antes, Corte Inglés, MediaMarkt, la Apple Store es el Corte Inglés y es un mercadillo. Es todo a la vez. O sea, tienes allí los juegos que se presentan con un acabado perfecto y que están muy elaborados y que están súper bien hechos. Y al lado tienes los juegos de un euro, que en el caso de la Apple Store es gratis, gratis. Entonces, claro, tienes que competir con una variedad de precios muy baja, pero muy variada. Productos con mucha calidad, productos con poca calidad, todos se perciben igual. O sea, realmente no está la política de, ostras, este juego es más bueno. Estoy hablando del modelo premium, ¿eh? El modelo premium sí que pasa, que dices, este juego es más bueno, me gasto más dinero. Pero en el modelo premium no dices, este juego es más bueno, pues no es tan caro por 3 euros, ¿no? Está bien. Los de Square Enix están sacando juegos por 25 euros en la Apple Store y la gente dice, pero Dios mío, ¿esto qué locura es? Pero los sacan igual en la Nintendo DS y la gente se los compra. Y es el mismo juego igual. Entonces, realmente, yo creo que hay un problema por el hecho de tener el Corte Inglés y el mercadillo en la misma tienda, que la gente tira mucho por el precio y por el nombre y estas cosas. Xavier, no sé si has pogut parlar amb les marques directament, amb Apple o amb Google, per dir-los, no sé si sou alguns quants desenvolupadors que heu pogut transmetre el que voleu. Sí, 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 nosaltres parlem sí, amb les marques. I us no us fan gaire cas, no?, pel que veig. Sí, no, a veure, les marques... De fet, per exemple, el top grossing va ser una cosa que no estava al principi. Justament per amagar aquest tipus de coses. Jo el que intentaria mirar de cara al futur és una mica el que està fent Amazon. Al final, ara hi ha moltes iniciatives d'agafar el consum en general. És que, al final, és que no som molt originals i tenim patrons de consum molt definits. Llavors, el mateix que quan compres a Amazon coses, et diuen, no, et van recomanant i són motors de recerca que en funció del que has comprat et defineixen, et posicionen. Això està passant amb jocs ara. És a dir, tu pots comprar coses a Amazon, llibres i tal i qual. No? No sé, jo compro una rentadora i et recomanen un llibre. Està màgia, no? Pues una mica això. És més, aquesta setmana m'explicava iniciatives perquè hi ha bastant publicitat als jocs ara. Llavors ja és publicitat intel·ligent que en funció del joc que estàs jugant et surt una marca. Però et surt una marca que a tu t'interessa. Et surt promoció que a tu t'interessa. O al revés, en funció del que has vist de publicitat et recomanen jocs. No? Llavors jo crec que tot això encara pues, necessita evolucionar bastant. I al final com a consumidor aquestes eines si estan ben fetes, no? Si tu has agafat un joc i dius, mira, la gent que ha comprat aquest joc o en funció de tot el teu històric de compres, et recomanem un joc, que normalment és un joc que ja t'agrada. Això jo crec que ajuda molt. Està clar que la batalla per la visibilitat
és importantíssima, perquè al final tu el que tens és la pantalla aquesta, no? Aconseguir l'icona d'Apple, aconseguir l'icona de Google, bueno, és molta, molta feina, i poder entrar per canals de recomanació pues, també és molt important. Llavors, aquí s'està treballant molt moltíssim perquè som centenars de milers, sinó milions d'aplicacions que competeixen per un espai. Es que también es verdad que hay que remarcar que cualquier publicidad que hagas, cualquier efecto que hagas fuera del Apple Store, tiene un efecto un millón de veces menor que cualquier cosa que salga en la propia Apple Store. Salir en una lista recomendada, salir en la portada, salir en un banner en Apple Store es muchísimo más valioso que el análisis más bueno que te puedan hacer en la web más importante. En Xavier també acaba d'introduir un tema que crec que és molt significatiu, que és que una de les primeres maneres com es van pensar monetitzar als videojocs online va ser la publicitat. És a dir, no l'advergaming, que seria més fer un joc amb producte, que el producte forma part del joc, sinó la publicitat com si fos doncs, la premsa, doncs, que hi ha una part de la pantalla que tu veus un anunci, un banner, no? Els que estem més familiaritzats amb la web. Semblava que aquest havia de ser la manera, però s'ha acabat veient que, com a mínim els grans, tots els que, tret del fenomen Flappy Bird, que seria un cas a part, tots els grans, com King, Social, Point, que hi han entrat, han sortit. Com és que no ha funcionat la publicitat dintre del joc? La publicitat pot ajudar. És a dir, no és que nosaltres, el Galaxy Life té publicitat, el d'iOS, però el que aquesta publicitat, bueno, nosaltres recomanem, o nosaltres, la nostra bona pràctica, és no ensenyar-li si a la primera sessió d'usuari, no? Un usuari que comença a jugar, li poses un anunci i et diu, vale, doncs me'n vaig a l'altre lloc i m'ho fa. No? La idea és que aquest usuari tu l'has de cuidar, l'has de tractar, l'has de fer una molt bona experiència en el joc, doncs que en algun moment el valori o que pensi, doncs mira, val la pena gastar-se aquests diners, doncs que, però bueno, perquè tinc una pica de consciència, no? Doncs que hi ha gent a darrere a treballar. Però bueno, perquè vol millorar la seva experiència, vol anar més ràpid en el joc, el que sigui. No, dic, com és que la publicitat... Ah, sí, la publicitat, perdó. Llavors, el que volem és que l'usuari tingui una bona experiència, però si és un usuari que ha gaudit del joc durant 3 mesos i no s'ha deixat un cèntim, doncs no crec que li molesti gaire veure un anunci que portarà una mica de monetització. És una eina alternativa de monetització. Jo crec que la publicitat ha funcionat i està funcionant molt. Però en canvi els grans n'han sortit. Candy Crush ja no en té, Social Point... Sí, que la fan ser. No. A veure, aquí el problema, i tornem als usuaris, no? Aquí el teu problema és l'usuari. El que val un usuari, el que val comprar un usuari i el que perds quan vens un usuari. Al final és això, no? Un usuari pot costar de 2 a 8 dòlars comprar un usuari. Vale? Si jo per adquirir un usuari, no? Sí. Llavors tu al final... T'ha sortit no? Xitxa aquí, allà. Quan... Bueno, això ho mireu a qualsevol lloc. Això és públic. Vas a Charbus i diu quan val un usuari a un país. Llavors, hi ha un mercat, hi ha uns brokers d'usuaris, però que brokers que riuen de la borsa, que a més és en funció de l'hora de tal o qual. Bueno, llavors, tot el tema de publicitat està entorn als usuaris i llavors o compres o vens. Llavors, tu l'idea és comprar barat i vendre car, no? O, és que és així, eh? Llavors, i depèn del joc, depèn de quantitat de coses. Però si tu un usuari el compres 3 o 4 euros i aquest usuari, el que es diu l'LTV, que és el que et generarà, doncs si et genera més que això, llavors tu els usuaris no t'interessa vendre. Si tu un usuari, per exemple, t'ofereixen comprar-lo 7 i aquest usuari tu t'està donant 3, doncs igual vens amb l'usuari. O sigui, tot un mercadeo i la publicitat està funcionant, bueno, molt bé. És que així és com es compren usuaris. Després tens una altra cosa que és actes, el que es diuen els offer words. No? Nosaltres sabem que hi ha gent que no pagarà mai. És a dir, a més del 90%, i no dic el 95%, però de la gent mai es gastarà un duro en joc. Això és un fet. No? I aquesta gent doncs, té un cost de mantenir servidors. Llavors tu què dius? Dius, bueno, ja ho sé, no gastaràs. Llavors, com et faig gastar?
Dic, pues mira, et donaré, tu fas coses per mi i jo et donaré moneda, no? Del joc, no? El joc tenim pues or, no? Hi han coses que només es poden comprar en premium. Dius, "Vale, pues si i és el que es diuen els offer, no? Quanta gent d'aquí, pues si mires un vídeo et dono 3 monedes d'or." Això és publicitat. Sí, sí. Estàs venent un usuari. Llavors l'usuari és el que fa és mirar vídeos així i li estàs donant un or gratis. Llavors hi ha quantitat de companyies després d'anuncis, d'anunciants, que ells estan monetitzant això, no? Per exemple, fes un like a no sé quina pàgina de Facebook i et dono 3 d'or. Funciona molt bé. Tot això està funcionant i és una economia. Hi ha jocs que poden arribar a fer un 20%, un 30% amb el que és publicitat. El que passa, els grans, diguem, els grans, l'LTV és tan alt que els usuaris prefereixen no vendre'ls perquè és com or. Clar. Llavors què passa? Que els usuaris que no monetitzen, perquè després saps qui està pagant o no, doncs igual al cap d'un temps dius, mira, aquest usuari és que no m'interessa tenir-lo i el venc. I aquest sí que li envio publicitat. Els controles concretament o els tractes com a... Depèn del que fa cada empresa, però bueno, que t'han dit pràctiques que es fan, que també són justes. Dius, tu tens una corba de valor d'usuari. Tu qui has jugat 20 hores gratis de gorra, no et faig fora del joc, però si et fico anuncis a veure si igual te'n vas i per almenys et monetitzo. No? Jordi, volia dir té la mateixa experiència d'usuari, el que passa és que això, bueno, no té la mateixa, veure anuncis. Perquè, bueno, és una forma de monetitzar aquest usuari, perquè si no és... Nosaltres els diem cos de servidor, perquè nosaltres tenim molta part de servidor i aquests servidors s'han de pagar. I és tràfic, és operacional, bueno, i el cal és darrere. Quan hem començat la xerrada, o la taula rodona, ja no sé com dir-li, la conversa aquí entre amics, en Xavier ha parlat del factor clau del canvi de model, que era el factor online, la distribució. En comptes de la distribució física, en comptes de parlar del Corte Inglés que tenim a Plaça Catalunya, hem parlat del Corte Inglés que tenim al mòbil, que seria el market. Però ara també estic detectant que hi ha un segon factor, potser igual d'important, que és el factor social, que són o aquests 90% que comentava en Xavier, tots els que o juguen sense pagar o recomanen o totes les eines que ens dona qualsevol xarxa social, entre jo destacaria potser Facebook, però no és l'única, que ens dona eines perquè la gent parli del joc, recomani el joc, faci promoció de que està jugant al joc de maneres més o menys intrusives, recordant casos potser massa intrusius com un Candy Crush o com un Farmville. Quin és el, això és community management per vosaltres o va molt més enllà? És a dir, quin és el paper d'aquesta gent? Per què us interessa? Per què us interessa? Què en feu de tota aquesta gent? Que no són els que... És a dir, hem parlat molt del 2% que paga o del 5% que paga. El 95%, quin és el paper que us interessa? Bueno, una de les coses que també intentem fer és incorporar mecanismes de viralitat. ¿Vale? Sempre estarà el boca a boca, no? De que mira quin joc més xulo juga, però sí que hi ha mecanismes de veritat en el joc, doncs que potser jugant amb un amic la teva experiència és més enriquidora. Doncs això farà que convides el teu amic. Si tu ets un usuari que no pagues, però tu portes els jocs als teus amics, potser algun d'aquests amics paga. I de fet, el que deia el Xavi, el lifetime value, que és el que l'usuari et deixarà la corba de valor. El valor durant tota la seva vida en el joc, ja està aquest, que es centra només a l'usuari, però hi ha una altra mètrica que si li aplica el factor de viralitat. Perquè si ets un usuari que et costa diners treure'l, però aquest usuari no es gasta, però fa que viralment treguis usuaris, doncs aquest cost d'adquisició es reparteix entre aquests usuaris, perquè aquests usuaris han vingut al teu joc viralment, gratuïtament. Doncs, per això es potencia i ens agrada que també hi hagi usuaris si tots pagarien molt millor, però és com jo, Xavi, hi ha usuaris que mai et paguen. Ja. A veure, al final és un model estadístic. Vale? O sigui que tu saps que un percentatge pagarà, doncs com més grans siguin els usuaris, doncs aquest percentatge és el mateix, tindrà més gent. I després dintre els usuaris tens la gent que porten amics, tens la gent que són activa, nosaltres tenim gent que ens ha fet wikis, bueno, nosaltres hi ha wikis del joc i són millors que el document de disseny que tenim. Vale? Ja, però aquest tio, llavors aquest està, hi ha gent que tenen comunitats, hi ha gent que s'organitza, nosaltres no suportem clans, han aconseguit fer clans, és una passada, llavors tota aquesta gent, bloggers... Massa crítica. Bueno, és massa crítica, és gent que t'està viralitzant el joc, no? I quan deies el tema de xarxes socials, si mirem el que està passant a Àsia, per exemple, ara mateix a Corea,
Corea té una xarxa social, és el cacau. No? El WhatsApp coreà és el cacau. Pues ara mateix, el factor d'èxit per un joc a Corea és si té cacau o no i si funciona cacau o no. És més, cacau s'està transformant en el principal canal i publisher que hi ha a Corea. No? Però, per exemple, quan tu jugues a un joc de Facebook, si el jugues a l'ordinador, en un PC o en un Mac, el jugues dintre de Facebook. Però si el jugues al mòbil, el jugues com a app i en tot cas publiques a Facebook. A Corea passa igual? No ho sé. Ara sí que... Clar, és que és molt diferent. Hi ha algun coreà en la sala? Jo crec que no. Jo crec que s'utilitza més com a... Simplement... Com a transmissió d'informació. Nosaltres utilitzem Game Center, utilitzem Facebook, doncs com a fons d'amic. Tu des del joc, pum, convides amics. És més, quan fas... Tu pots fins i tot jugar contra gent que ni coneixes. Clar. Tu dones autorització perquè tots els teus amics de Facebook i vols convidar a un tio, llavors estàs jugant i això és molt fort viralment. És increïble. Llavors aquest tipus de no? Mireu el que fa World with Friends, no? Que és el... Sí, sí. Bueno, està tot basat en això. Sí, coneixer gent. I és molt important. Són eines que utilitzem, el tema viral. Hi ha gent que ha fet, pues això, en vez de fer-te pagar per coses, dius, bueno, pues si no, envies 3 tuits, pues et regalo això. Perquè és molt important, que és una manera de fer publicitat de manera molt, molt eficient, perquè si tu has jugat, tu tens amics, és molt probable que comparteixis. Que sigui un tema de conversa. Exacte. Llavors, si jo estic jugant, ah, mira, aquest està jugant aquest joc, doncs igual m'apunto, no? Llavors, simplement, bueno, una manera, és un màrqueting, jo crec, molt més eficient que el màrqueting que es feia abans tradicional. Voldria acabar tocant un tema, no sé si vols dir alguna cosa. Sí, bueno, iba a decir que el tema de la socialidad y de la viralidad es algo muy importante, pero no solo para dar a conocer el juego, también para, como comentaba Xavi antes, para saber qué opina la gente, en qué niveles se atasca, qué armas le gustan más, qué armas le gustan menos. Eso se puede hacer sacando estadísticas de las partidas de la gente y también se puede saber si consigues que la gente hable de él en foros, metiéndote allí, viendo qué opinan de primera mano, viendo lo que comentan. Nosotros, por ejemplo, con Nilumbra, hicimos un juego que era... no es que fuera para un jugador, es que además el personaje está solo en el mundo del juego. Es totalmente solitario, totalmente introvertido. Pero sin embargo sí que intentamos tener una comunidad activa, intentamos hablar por Twitter con la gente, intentamos hablar por Facebook, intentamos hacer que contacto la gente directo envíe imágenes. Contacto directo con el creador, que está posible. Claro, exactamente. Nosotros como todavía no tenemos la comunidad tan grande, todavía tenemos tiempo más o menos de responder a la gente y de estar en contacto con ellos. Pero es que, bueno, está claro que la industria de los videojuegos va en esa dirección. Si, por ejemplo, el PlayStation 4 ha puesto un botón de share en el mando, que ya estuve probando, le fui a dar al select y me salió un menú de share. Me quedé, ostras. O sea, está. Tienen la posibilidad de compartir esa información con tus amigos en tu Facebook dentro del mando de la consola. Voldria acabar amb un tema, amb els 10 minuts que queden, més relacionat amb el concepte del digital foreseen, no? que és la sinergia entre les diferents disciplines culturals i audiovisuals i de contingut que ens envolta, no? o que destaquem. Voldria saber, en el cas del joc online, amb tota la transformació i tota la revolució de la que hem estat parlant durant tota l'hora, com queda o com veieu que acabarà quedant el tema de la generació d'IP, de la propietat intel·lectual. Per exemple, nosaltres a TV3 acabem de comprar una sèrie i unes pel·lícules de la propietat intel·lectual Invisimals, que és un videojoc, per cert, català, que va néixer com a videojoc. I a partir d'aquí doncs, va aconseguir una massa crítica, un públic, i ha acabat sent cinema i fins i tot merchandatge i esperen que no arribi fins i tot a sales de cinema. On creieu que la nova distribució i la nova monetització i la nova cadena de valor porta o dona encara més la capacitat de crear IPs als videojocs? És a dir, allò que es feia abans de dir anem a fer el videojoc de la pel·lícula que triomfa a Hollywood, creieu que això canvia d'alguna manera o creieu que es queda indiferent? Com ho veieu? Jo no creo que un juego por ser online, por utilizar distribución digital, haga que sea más probable crear una IP con él. Sí que creo que hace más sencillo que mucha gente acceda a él y eso puede contribuir, claramente. Pues que no me crees que una IP es eso, ¿eh? Es masa crítica que donqui soporta un concepto. Claro, pero al fin y al cabo eso depende de cómo lo diseñes. Si tú diseñas en lugar de diseñar un juego, diseñas un universo, diseñas unos personajes, unas culturas, una estética, será buen material para después crear más secuelas, crear más contenido, intentar hacer un cómic sobre eso. Si la idea inicial va en esa dirección, todo es mucho más sencillo.
Y yo creo que las nuevas tecnologías y la distribución digital lo único que hacen es permitir que más gente pueda llegar a escaparate y ver lo que estás haciendo. Pero realmente crear una IP es algo que se podía hacer sin todo eso, si no mira Star Wars. Sí, sí. Vosaltres, com, hablar d'IPs que heu treballat vosaltres pròpies, com ara Respawnables o fins i tot de fora, com des de Bruce Lee o Battlefield, com ho veieu vosaltres? Igual de fàcil, igual de difícil? Bueno, nosaltres, com deies tu abans, nosaltres no parlem de jocs, parlem d'IP. Ens és igual que sigui un llibre, fins i tot un joc que s'ha fet ara, que és només musical, és completament igual. És a dir, per nosaltres, pot ser llibre, televisió, és a dir, nosaltres ara estem de pel·lícules que existeixen venent béns virtuals al joc. Això pot passar amb sèries de televisió, per exemple, també. O sigui, hi ha una hibridació completa, no? Tens llibres pues, que han generat diversos com el Harry Potter, o el, és, diguem, hi ha moltíssima sinergia i sí, és veritat que les línies de mateix no són clares. O sigui que és molt... Bueno, pues de, mirem el cas d'Angry Birds, no? Angry Birds, doncs tenen parts d'atraccions, tenen procés, que és el que han aconseguit fer aquesta gent, és absolutament increïble, una vida marca, no? Carmens, roba interior, no, és infinit, no? És el que passa que si és veritat que quan estem parlant que tens jocs que cada dia els juguen milions de persones, que, no, és que estem parlant de números que són diverses vegades Catalunya, o sigui, diverses vegades la població de Catalunya o fins i tot de països estan jugant a jocs, doncs l'impacte que pots tenir és molt més gran. Que pots, no? Llavors això, bueno, jo sempre dic, si comparem consoles, ja entrarem en una guerra una mica complicada, no? Comparar una consola amb quan està al tope que té 100 milions d'unitats, no? Estem parlant de 1.000 milions de smartphones ara i això anirà duplant i duplicant. O sigui, estem parlant d'universos completament diferent i estem parlant d'una capacitat de portar unes marques o unes IPs a moltíssima gent. No? Gent que interactua amb aquesta marca a tots els països. O sigui, nosaltres a vegades veiem països i Singapur. Com pot ser que Singapur, bueno, ja no et dic quan és quan surt Pakistan o gent així, no? Ets número 1 a Togo. Bueno, és increïble. O sigui, sense fer-ho estàs arribant a gent a tot arreu del món. Jo crec que això sí que possibilitarà, jo crec que les indústries, la resta d'indústries culturals haurien de mirar el videojoc perquè nosaltres som gent pioners, perquè la pirateria, ens, no, donem el joc gratis. O sigui, sí, sí. Nosaltres som gent que tenim molt avantatge i que jo crec que hi ha molts models que es poden inspirar, que es poden adaptar, i des, a part de moltíssimes col·laboracions i hibridacions. Jordi, et demanaves la paraula? Sí, l'únic que volia dir és al voltant de les grans IPs, no, de pel·lícules i més, o de llibres, no, que es feia al joc, doncs que mica en mica, sobretot amb IPs molt grans, per exemple Ubisoft, que dic el cas, Ubisoft s'ha hagut de crear una divisió de pel·lícules en els que s'està gestionant el llicenciament d'IPs d'Ubisoft per fer pel·lícules. O per sèrie, els Rabbids, els de Rayman, sí. Aquests ara faran una sèrie dintre de poc a Nickelodeon, vale? perquè Ubisoft ha vingut al Prince of Persia, la pel·lícula que va sortir fa uns anys. Doncs, si es tracta bé, perquè hi ha hagut algunes experiències passades, doncs que la pel·lícula basada en el joc no estava molt ben feta, però amb una cura de la IP i de la marca, doncs es pot revertir una mica aquest model. Per tant, les línies, estaríem tots d'acord en que les línies transmèdia són difoses, però el naixement de la IP comença a tenir valor que neixi en el joc. Pregunto, eh? Una cosa està... Jo crec que se ve bastante claro. Los videojuegos giran pràcticament en torno de las IPs. Tenemos IPs que se arrastran desde prácticamente principio de los videojuegos, como Super Mario, pero es que, por ejemplo, esta última generación ha sido una generación en la que todo han sido IPs, todo han sido Assassin's Creed, todo han sido GTAs, todo han sido Tomb Raiders, Hitman, Saints Row, son juegos de los que llevamos oyendo hablar años. O sea, en los videojuegos se busca muchísimo, muchísimo el tema de las IPs. En las películas tenemos James Bond, tenemos Indiana Jones, pero no es tan exagerado, creo yo, el tema de las IPs. En las películas muchas veces se crean películas nuevas, comedias románticas, que aparecen, desaparecen, algunas tienen secuela, otras no, pero en el mundo de los videojuegos yo creo que la intencionalidad es mucho tirar hacia IPs. Va, aquest públic tan agraït també porta molta estona escoltant-nos, segur que és molt interessant, però
diria que hem arribat al final de la tertúlia. Jo crec que sí. Avui l'Oriol aquest matí, quan parlàvem en el Meeting Point, em deia crec que necessitaríem moltes més hores per acabar aquesta tertúlia, que ells ja han començat 3 hores abans que vosaltres. Perquè estaven allà i jo deia, bueno, no acabarem. Potser la necessiten, però no tenim tant de temps. Per tant, donem ara, tenim 5 minuts per traslladar preguntes als nostres convidats. De qualsevol de vosaltres del públic, tenim a la Maria o la Cata per aquí rondant amb uns micròfons. A veure-us els micròfons. Arriben. Aquí en tenim. Bon dia. Amb això que parlàvem de les sinergies de la cultura, entenc que una part important dels jocs és la part visual i una altra molt important també entenc que seria la música, correcte? Llavors m'agradaria saber quin és el percentatge de pressupost que destineu a la música. Aproximadament. Tens ganes. Jo també dic que en el nostre estudi, per exemple, no tenim cap, tenim artistes contractats però no tenim músics. Llavors el que treballem amb freelance, amb freelance que coneixem, que tenim molta confiança, però òbviament el pressupost de la música i dels efectes sonors comparats amb la producció gràfica és molt, molt, molt bé. Llavors no és tan important la música i... És que la producció de la música és veiem que és molt més ràpida que la producció de visual. També has de considerar que nosaltres estem molt, sobretot, mòbil. No? I moltes vegades els jocs fins i tot s'escolten sense música. Sense so. Sense so. Vale? Llavors, jo recordo quan estàvem al món PC, els pressupostos eren diferents. No? O sigui, ara, jo crec que a nivell de música, la gent de videojoc, jo crec que no és una bona cosa. No hi ha pressupostos. Per això, perquè no estem amant immersius, estem en entorns molt soroll, moltes vegades treus el so. En canvi, l'indústria de PC i de consola sí que hi ha. L'Òscar que va estar aquí, em sembla, bueno, doncs, clar, és gent que doncs, igual treballa en una orquestra sinfònica per fer una composició d'un joc. No? Llavors jo crec que els pressupostos ara mateix estan més bé a consola que no pas a mòbil. Sin duda. Per a nosaltres la música, en nuestro caso, fue importantísima. Lo que pasa es que nuestros presupuestos eran bajos para todo, básicamente. Lo que pasa es que en el caso de Nilumbra, yo tengo un amigo, Álvaro Lafuente, que es un compositor increíble, que conozco desde que éramos pequeños, y en el que confío muchísimo. Entonces, desde el primer día que empezamos a planear el juego, yo ya le dije, Álvaro, estamos haciendo este juego, estuvo durante todo el proceso, estuvo muy bien informado, pero claro, a nivel de presupuesto, el presupuesto era muy bajo. Pero a nivel de importancia, para nosotros sí que fue vital. Sí que es verdad también lo que dice él, que mucha gente después lo va a jugar sin música. Pero como nosotros, ya te digo, no hacíamos ni caso de nada, éramos unos pirados, queríamos hacer un buen juego lo mejor posible, la música a la hora de contar una historia es la mitad, es de la atmósfera, es importantísimo. ¿Alguna pregunta más? Una pregunta más para allá darrere. Perdón, un aclariment que em fa el Xavi. Tenia una anècdota quan a música. O sigui, no vol dir que la música no sigui qualitat, sempre vol dir que la part de pressupost és... Però tenim una anècdota amb l'Òscar. Nosaltres quan vam fer el tema... Amb l'Òscar Araujo, quan vam fer tot el tema de Crawl, no? Que estàvem allí a Cupertino, que anaven a fer el Keynote, clar, nosaltres no teníem res. És a dir, no teníem... La música que teníem era el Carmina Burana. I un dia allà Apple ens diu, mira, demà heu d'ensenyar això a Steve Jobs. I llavors va quedar, dius, no el podem ensenyar això amb el Carmina Burana. Llavors eren les 3 del matí d'aquí, me recordo que li envio un mail a l'Òscar, hem treballat amb el Blade i tal, i dic, escolta, Òscar, necessito que em prestis música, passa això, tal i qual, no? I l'Òscar va estar tota la nit fent la música de Crawl, i quan li vam assallar el dia següent a Steve Jobs, era la música original, o sigui, no ens va deixar música, sinó va fer una composició original, i quan vam fer la keynote, vam estar treballant amb els tècnics de so, perquè clar, era una música orquestral, molt èpica, per ficar-ho el més fort possible, sense que cobrís la meva veu i així va ser com va acabar la part de Kino. No? I la música és molt important, però has de poder tenir un entorn que moltes vegades amb el mòbil no ens podem permetre això. Gràcies, Xavier. Anem al darrere, tenim temps per una pregunta més, per tant, endavant. Heu parlat sobre diferents tipus de negoci per aconseguir diners, o sigui, per
tenir beneficis respecte al vostre joc. Us heu plantejat alguna vegada fer servir demos o és una cosa molt del passat? Demos del plan de provar el joc i l'usuari decideix si gastar-hi diners o no. ¿Dónde estás? Ah, hola. Es que no te veía. Nosotros nos hemos planteado. De hecho, nosotros tenemos una demo, pero no está en la Apple Store. La tenemos en nilumbra.com y ahí se puede jugar dentro del browser sin tener que instalar nada. La verdad es que es un tema peliagudo. Lo hemos pensado mucho. No sé si alguno de vosotros tenía una respuesta contrastada de realmente haber probado con demo, sin demo. Pero en nuestro caso, por una parte pensábamos, la demo está bien porque permitirá que la gente pruebe el juego y si le gusta, decidirá comprarlo. Eso es algo que a veces pasa. Pero a veces la demo hace el efecto contrario. A veces la demo le quita la curiosidad. Y a veces la curiosidad es la razón para comprarlo. Esto, por supuesto, en juegos premium es mucho más fácil, ¿no? No necesitan demo, en absoluto. Pero en juegos premium, si la persona ve el juego y dice, ostras, qué curioso, me está gustando bastante, y lo prueba la demo, a veces puede pensar, bueno, ahora ya sé de qué va. Ya pasó. También les ha pasado a mucha gente, ¿eh? Entonces nosotros lo tuvimos en cuenta y al final no sabíamos qué hacer, pero bueno, decidimos confiar en que la calidad del juego le gustaría y pusimos una demo en PC. La razón era básicamente también que si la gente se bajaba la demo y después tenía que volver a empezar el juego desde cero, igual se cabreaban de tener que hacer el principio dos veces. Pero bueno, ja me voy a casos muy concretos. Si nosaltres hem fet, amb Bruce Lee teníem de fet una versió demo. En Free to Play tot el joc, vull dir, està allí, gratis. O sigui que però sí, és un model que és molt habitual, que es deien les famoses versions light, l'ET, no? Això eren les demos i fins i tot molts jocs el que feies és jugar, jo què sé, un parell de nivells i llavors si volies continuar ja pagaves i desbloquejaves, no? Doncs moltes gràcies, hem de donar per tancada aquesta sessió, ens agradaria seguir, com deia l'Oriol, unes quantes hores més, els enganxareu per aquí, vull dir que si teniu algun dubte, alguna pregunta els hi vulgueu fer, els podeu abordar, que segur que podreu. Donar les gràcies a l'Oriol Boira, que ens ha conduït meravellosament a aquesta sessió, al Kevin Cerdà, al Jordi Martín i al Xavier Carrillo. Moltíssimes gràcies per ser aquí al Digital Forci. I...